L'objectiu de les jornades de la direcció infermera al final era trobar un espai per a tots els professionals de la direcció que vulguin compartir els seus projectes. Aquest compartir experiència ens aporta moltíssim perquè ens dona idees per continuar innovant i per continuar inventant tot allò que necessitem per fer l'atenció als nostres usuaris. Penso que aquestes jornades són superimportants per tots els professionals que formem l'equip de Sant Pau. És un moment de trobada on podem compartir les nostres experiències, els nostres avenços, que són moltíssims. De recerca, d'innovació, les seves experiències i casos d'èxit, que en tenim un munt i que val la pena trobar aquests espais per explicar-los. Ens aporta una visió molt més global de tota la feina que estem fent a dia d'avui a dintre de l'hospital. Per això per nosaltres és molt important poder participar en aquestes jornades. M'ha aportat molta informació que no tenia d'uns altres serveis. Està bé que les TCAIs també formem part d'aquestes jornades. Jornadas como estas, que nos ayudan a visibilizar el trabajo en el cual compañeras del hospital están investigando, que nos dan ideas, que nos permiten establecer sinergias, son la clave para seguir avanzando juntas como profesión basada en la evidencia.